Satnam, el meu nom és Ruth Comelles Parrats Kaur i soc mestra de Kundalini i de Shakti Dance, entre altres coses. Us parlo des de la Cerdanya i la iniciativa de penjar aquest vídeo a les xarxes i retar la humanitat a fer aquesta quarantena d'una classe de Kundalini amb mi neix de diferents motius. El primer és perquè estic confinada a casa, suposo i espero que com igual que molta gent, i això ha fet que no pugui anar a impartir les meves classes i tampoc anar a treballar a l'estació d'esquí on estic normalment a l'hivern. I he tingut un temps molt bonic per poder fer una reflexió més profunda. El segon motiu és que just abans del començament del confinament, entre tots els papers de la meva taula em va aparèixer una crilla de Yogi Bhajan que recomanava fer durant 40 dies seguits, la qual vaig llegir els seus beneficis i vaig creure molt oportuna en el moment en què em trobava i que començava amb el confinament. I la vaig començar a fer i en el segon dia d'estar fent-la vaig sentir l'impuls de compartir amb els meus alumnes, amb els meus familiars i amb la gent que m'envolta i, per què no, amb tota la humanitat, perquè es diu que segons tu vibres, l'univers vibra amb tu. Llavors jo crec que si tothom, hi ha molta gent que vibra amb la mateixa freqüència, podem aconseguir un gran canvi tan necessari en aquest planeta i en aquesta humanitat en general. I el tercer motiu neix de la impotència i de la decepció que sento fa temps degut a tots els aconteixements que estan passant al meu voltant, en el meu país, a Catalunya i en el món en general. Aquesta falta de respecte que ens tenim, aquesta falta de solidaritat, d'empatia amb ningú més que no siguem nosaltres mateixos. Actualment tenim l'entrada del coronavirus i el veiem com una mica imminent i del cert sí que ho és, però crec que jo aquesta feina l'hauria de deixar als professionals que puguin fer la seva feina ben feta i simplement nosaltres el que se'ns demana és un confinament que és per tothom igual, i si hem de sortir, utilitzar un protocol de seguretat, no només per nosaltres, sinó per la gent que està oferint els serveis mínims. I aprofitar aquest virus i deixar de centrar-nos en ell, retroalimentant-lo, parlant a totes les xarxes, a tot moment, als medis de comunicació, perquè l'únic que li estem fent és donar més poder en aquest virus en forma de por, en forma de nervis, en forma d'ansietat, en forma de pànic, i viure aquest confinament des de la calma, des de la confiança, des de la reflexió, de veure què podem fer tots com a individus d'aquest món per millorar després d'aquest confinament i treure'n alguna cosa positiu d'això que ens està passant i fer una reflexió molt més profunda i des de la meva humil opinió crec que simplement el que ens ha passat és que la natura, l'univers, ens envia missatges sutils o no tan sutils, depèn com ho vulguis veure, perquè vol tornar al seu equilibri que tenia abans i que els humans hem trencat, i ens està dient, humans, para el carro, perquè aquesta situació actual ja no la puc sostindre per molt més temps. No fa molt, aquí a Catalunya vam patir un gran temporal. Hi ha tsunamis, hi ha terratrèmols, hi ha volcans que erupcionen, hi ha un canvi climàtic brutal a tot el món en general. No és d'un lloc en puntual, és tot el món en general que està patint aquest canvi climàtic. I els humans ens sentim molt més intel·ligents, molt més forts, molt més evolucionats i lluitem contra tot això, construint cases més fortes, fent dics més alts, i no, la natura no ens està posant una prova de veure qui és més fort, si nosaltres o ella. Simplement ens està dient, para, reflexiona
fes un balanç de lo que realment és important, de lo que realment és necessari per viure, de lo que realment et farà feliç. Estem constantment penjant a les xarxes i jutjant de l'excessiu consumisme, de l'excessiva contaminació, de l'excessiva deforestació, però realment, si tu tanques els ulls i connectes amb el teu interior i amb el teu cor, creus que tu com a persona d'aquest món no estàs participant en aquest consumisme, amb aquesta contaminació i amb aquesta deforestació? Vivim en una societat amb jerarquies, on ja siguin famílies, a les empreses i en el món en general. Sempre el de dalt és el que té el màxim poder. I si arribés aquesta quarantena en aquestes persones, podríem crear uns canvis molt més ràpids, però com que crec que és bastant difícil, a la part baixa d'aquesta jerarquia ens trobem tots nosaltres. I tots nosaltres, si fem pinya, podem crear i fer realitat aquests canvis també, perquè tot com amb una cadena pujaria cap a dalt i es realitzaria això tan necessari que la natura ens està demanant constantment i que no volem escoltar, encara que del cert tothom és conscient de lo que ens està dient. Doncs estem acostumats a viure com a màquines i a funcionar com a màquines i ens hem oblidat de buscar el nostre propi raonament. I després és molt més fàcil perquè sempre hi ha algú a qui donar les culpes i sempre són ells. Però si realment ens donem compte de que l'únic culpable de tot neix a dintre de cada un, si realment som conscients d'escoltar el nostre interior, podríem trobar les nostres pròpies respostes. Si deixem la por de costat, aquesta por que ens bloqueja, que no ens deixa avançar, si deixem de banda el ressentiment, si aprenem a confiar, aquesta ansietat que ens entra davant dels canvis no la tindríem. Si aprenem a funcionar des del quart chakra, que és el del cor, ens donarem compte de que tot el que no donem ens ho estem traient a nosaltres mateixos. Si aprenem a actuar i a pensar des del cor i deixem la ment i l'ego del jo, totes aquestes situacions que estem vivint actualment no es donarien. Vivim en una era d'una saturació d'informació. Com diria el meu mestre Vikram Pal, tot es troba a Google. I és molt fàcil i ens fa la vida molt fàcil, la veritat. Però realment, si no tens una intuïció desenvolupada per poder veure el que és veritat i el que no, si no tens una resistència física i mental per poder absorbir tota aquesta informació que a vegades ens veiem submergits sense voler, si no tens un autocontrol de tu mateix, si no saps escoltar el teu interior i no actuar des de la ment i des de l'ego, no podràs sobreviure amb aquesta era en la que ens trobem sense patir estrès, ansietat, depressions o caure malalt. Llavors la meva proposta és fer aquesta classe de Kundalini Yoga que he començat com a quarantena amb la màxima gent possible durant 40 dies seguits, perquè són els dies que necessites per trencar un hàbit o un patró de conducta. Llavors us explicaré pels que mai heu fet ioga o Kundalini. Kundalini és el ioga del despertar de la consciència. Es basa en despertar aquesta energia que tenim tots a dintre, però que simplement està dormida i es troba dormida a la base de la columna. I a través de moviments, de cant de mantres, de meditació, es va despertant i va pujant al voltant de tota la columna vertebral, que és on es troben tots els chakres, que són els centres d'energia, i es va desbloquejant fins a arribar a la coroneta i sortir.
Llavors, quan has despertat aquesta energia i tens tots els xacres desbloquejats, seràs conduït des de la teva essència i no des del teu ego. Llavors, la classe de Kundalini es basa en una sintonització. Primer cantem el Adi Mantra i el Mangalachan Mantra 3 vegades. El primer et connecta amb les ensenyances i el segon et recorda que aquesta pràctica no la farà el teu ego. Després fem un calentament, després es fa la crilla, que n'hi ha moltes crilles amb molts diferents beneficis. En aquest cas, la que va arribar a mi és la Kanna Padna Kriya, que és una crilla que reforçarà el teu sistema immunològic, que treballa sobretot la tiroides i la paratiroides, que és l'encarregada de que tot el cos funcioni, i estarem preparats en el cas de que el virus arribi a nosaltres a passar-ho de la millor manera possible. Després es fa una relaxació, que és molt important també, perquè és on s'integren tots els beneficis de la crilla, i després es fa la meditació. En aquest cas, aquesta classe és molt marcada per Yogi Bhajan i demanava que la meditació fos una meditació per obrir el cor, i és la que farem. I ens ensenyarà a parlar des del cor, a saber-nos escoltar i actuar des de la humilitat. I es tanca la classe amb un altre mantra, amb l'Eterno Sol. Llavors aquesta és la meva proposta i et repto i t'animo a fer aquesta quarantena amb mi i a compartir aquest vídeo amb la màxima gent possible per poder despertar la consciència a tota la humanitat, per poder crear realment un gran canvi ràpid i necessari en aquest planeta i amb aquesta societat amb la que vivim. Llavors, realment els únics que no poden obtindre els beneficis d'aquesta quarantena que estic proposant són els mandrosos, així que no posis més excuses i t'animo a fer això amb mi. No necessites molt d'espai, simplement després de la relaxació un espai per poder-te estirar amb una manteta per tapar-te. No és una crilla molt retant, així que la pot fer qualsevol persona, encara que no tinguis una condició física molt bona. Si no pots sentar-te a terra, pots fer-ho assentat o estirat, si fos el cas que estiguessis en un llit. Simplement els moviments que jo vagi marcant, t'imagines mentalment que els estàs fent i faràs el mateix exercici, el mateix poder. Posa't roba còmoda, una mica d'aigua, i si és la primera classe segurament que el primer dia aniràs una mica més perdut i hauràs d'estar més pendent del meu vídeo, però com que això ho has de fer durant 40 dies seguits, a poc aniràs agafant aquest hàbit i podràs anar sentint més l'experiència de la classe i deixar-te fluir i sortir des del teu cor. Llavors, no m'enrotllo més i ens veiem en uns moments per començar el primer dia de quarantena. Sata. Benvinguts a la classe de Kundalini que proposo per fer en quarantena durant 40 dies seguits per treure un profit positiu d'aquest confinament degut al coronavirus. Llavors, sense res més, et poses en posició fàcil. Si necessites un coixí, te'l poses aquí darrere per tindre la columna més recta. Poses les mans a sobre dels genolls amb les palmes mirant amunt, tanques els ulls i connecta amb la teva respiració. Inhala, expandeix el diafragma i exhala. Ancla't amb els isquions a terra, amb la mà a terra, la que ens sosté. Allarga la columna, relaxa les espatlles. Porta el pit cap a la barbeta i la barbeta lleugerament cap al pit. I acaba d'allargar tota la columna com si t'estiressin d'una coroneta amb un fil
I allarga't i allarga't. Inhala i exhala. Cada un al seu ritme. I connectant amb el seu interior. Relaxa els músculs de la cara. Sent com estàs per dintre, com està la teva energia, com flueix. I connecta amb el batec del teu cor. En Kundalini comencem sintonitzant amb 2 mantres, amb l'Adi mantra i el Mangala Chat mantra. Els cantem 3 vegades cada un. Així que frota les teves mans per activar l'energia. Col·loca-les en mode d'oració davant del pit, amb els polzes apretant-les a l'esternón per neutralitzar els hemisferis i equilibrar les ments. Inhala i exhala. Inhala i exhala. Inhala per cantar. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Atkurei Name, Jugat Kurei Name, Sat Kurei Name, Siri Gurudev Name. Atkurei Name, Jugat Kurei Name, Sat Kurei Name, Siri Gurudev Name. Atkurei Name, Jugat Kurei Name, Sat Kurei Name, Siri Gurudev Name. Inhala. Sostén l'aire dintre. Exhala i relaxa. Torna les mans a sobre dels genolls amb les palmes mirant amunt. Inhala i exhala. I comencem amb la classe, amb la crilla d'aquesta quarantena. Llavors us explicaré pels que no heu fet mai ioga o una classe de Kundalini, que normalment a Kundalini respirem pel nas, inhala i exhala sempre pel nas, a no ser que jo digui el contrari. També després de cada exercici t'indicaré que inhalis i que sostinguis l'aire dintre, i mentre fas això has d'aplicar el mulban, que són uns tancaments perquè l'energia aquesta que hem mogut no se'n vagi i vagi pujant a poc de xacra a xacra. I aquest tancament es fa pressionant i contraient els òrgans genitals i els esfínters i elevant una mica el melic. Seria com un
com si fessis un xup cap a dalt, com si t'aguantessis el pipí i la caca. I després també mentalment et diré, durant els exercicis normalment connectem la inhalació amb el mantra Sat i amb l'exhalació amb el Nam. És un big mantra que s'utilitza molt a Kundalini i que significa la teva veritable identitat. Llavors també us explicaré una respiració que farem servir durant diversos exercicis en aquesta crilla, que és la respiració de foc. És una respiració molt poderosa que tonifica i oxigena el cervell i que també ens augmentarà les defenses per estar ben forts per combatre el virus. I aquesta respiració es basa sempre en l'exhalació. Si comences exhalant, la inhalació ve sola i amb l'exhalació bombeges el melic cap a dintre i fas. És una respiració ràpida i constant i rítmica. I si ets dona i estàs en els primers dies de la menstruació o estàs embarassada, és millor no fer-ho, sempre sentint al teu interior, però es recomana no fer-ho i simplement fas una respiració llarga i profunda. Inhales i exhales. Llavors, per començar, ens traiem els mitjons per tindre una millor experiència. I el primer exercici el farem de peu. Llavors et vas col·locant de peu. L'amplada dels teus peus és l'amplada de les teves caderes, amb els genolls una mica doblegats per aguantar bé el teu pes i amb una retroversió pèlvica per protegir les lumbars. Les mans al centre del pit i inhales, puges 60 graus i exhales, tornes a la posició inicial. Al mateix temps que inhales i puges els braços, tiraràs el cap, deixaràs caure el cap cap enrere i amb l'exhalació tornaràs al centre amb la barbeta lleugerament cap al pit. Inhales i exhales. Inhales i exhales. Amb la inhalació vibraràs el Sat i amb l'exhalació el Nam. Prepara't per començar. Mans al centre, em poso de costat perquè el veieu. Mans al centre, ulls tancats, mirada a l'entrecella. Inhala, exhala. Inhala i exhala. Mantinga't amb una respiració constant. En aquest exercici, amb la crilla en general, també estem treballant el 5è xacra, el xacra del coll, el de la comunicació. Tan necessària aquests dies.
Inhala, aplica molt banda, estira la postura, aguanta i apreta, contracció d'òrgans genitals i esfínters, elevació del melic. Exhala i relaxa i baixa a poc les mans al costat del cos. Inhala i exhala. I sent com el batet del teu cor s'ha accelerat. Les teves pulsacions han pujat. Inhala i obre el diafragma. I sent com amb l'exhalació tot torna a començar a relaxar-se en el teu interior. Pel següent exercici anirem a postura de roca, assentat a sobre dels teus talons. I amb aquesta postura, si tens mal, et fa mal a la zona dels peus, pots posar un coixí o una manteta enroscada per estar més còmode i poder estar assentat a sobre, amb l'esquena recta. I el moviment d'aquest exercici serà amb els braços horitzontals i les palmes mirant cap a dalt. I el moviment serà: inhalaràs girant el cap a l'esquerra i exhales mirant a la dreta. Inhales i exhales. Sempre pel nas. Recorda que mentalment vibraràs alçat amb la inhalació i el nam amb l'exhalació. Els ulls estaran tancats i la mirada a l'entrecella. Llavors et prepares per començar. Mans estirades i inhala i exhala. Inhala i exhala. És el cap el que gira i no són els ombros ni el cos el que es mou.
Detén el moviment, inhala, al centre, aplica molt banda, contracció d'òrgans genitals i esfínters i elevació del melic, aguanta i apreta. Exhala i relaxa i baixa a poc les mans per deixar-les a sobre de les cames. Inhala i exhala. I connecta amb la del teu pols, amb el batec del teu cor i sent com s'ha accelerat amb aquest moviment, amb aquest exercici. I sent com amb cada inhalació i amb cada exhalació, a poc va baixant les revolucions. A poc, desfés la postura, senta't acostat i estira les cames endavant. Pica't una mica i mou fes rotació de peus. Inhala i exhala. No t'oblidis mai de respirar. Al següent exercici aniràs a postura fàcil. Si necessites posar-te el coixí darrere, te col·loques per tindre l'esquena més recta. En aquest exercici, amb les mans a sobre dels genolls, simplement portaràs l'espatlla esquerra en busca de l'orella esquerra, amb la inhalació, i amb l'exhalació el baixaràs. I quan tornis a inhalar, l'espatlla dreta serà la que anirà en busca de l'orella dreta i amb l'exhalació baixes. I vas alternant costat esquerre, costat dret. És l'espatlla la que va buscar l'orella i no és l'orella ni el cap el que gira. L'esquena recta i el cap centrat i l'espatlla va buscar l'orella i baixa. Inhala i exhala. Prepara't? I comencem. Ulls tancats, mirada a l'entrecella, inhala i exhala. Inhala i exhala. Cada un al seu ritme. I recorda vibrar amb la inhalació al salt i amb l'exhalació al nam, la teva veritable identitat.
Inhala amb els dos espatlles a dalt. Aplica molt banda, contracció d'òrgans genitals i esfínter i elevació del melic. Inhala i aguanta. Inhala una mica més. Exhala i relaxa i baixa a poc les espatlles, una altra vegada a la posició normal. Deixa les mans amb les palmes cap amunt. Inhala i exhala. Recorda anar bevent aigua durant la teva pràctica de ioga. I pel següent exercici et posaràs una altra vegada en posició de roca, sentada a sobre dels talons. Recorda que si et fan mal els empeines pots posar un coixí o posar-te una manteta enroscada per estar més còmode. I en aquest exercici posaràs les mans horitzontals, els braços horitzontals i amb les palmes mirant a baix. Aquesta vegada deixaràs caure el cap enrere amb els ulls tancats i tornarem a mirar les estrelles o el sol, depenent en el moment que estiguis fent la quarantena. I en aquest exercici és on farem la respiració de foc. Torno a recordar que la respiració de foc ens hem de centrar només en l'exhalació. Si comences amb una exhalació, la inhalació ve sola i en cada exhalació bombegem el melic cap a dintre. Respiració rítmica i continuada. Si ets dona i estàs en els primers períodes de la regla o estàs embarassada, és millor que només facis una respiració llarga i profunda. Llavors et col·loques amb les mans endavant, cap enrere i comença. Continua. Recorda que si tens problemes a les cervicals, no cal que tiris el cap enrere i et quedes a la vertical i imagines que estàs fent aquest moviment.
Inhala, aplica molt banda, contracció d'òrgans genitals i esfínters, elevació del melic, allarga, allarga. Exhala i relaxa i a poc torna les mans a sobre de les cames i el cap a la vertical. Inhala i exhala. Allarga la columna com si t'estiressin de la coroneta per destensar les cervicals i recull la barbeta lleugerament cap al pit. I a poc, arrodonint l'esquena, ves a portar la front al terra i deixa les mans al costat del cos. I queda't aquí durant uns instants respirant llarg i profund. I ara, a poc, porta les mans a l'alçada de les espatlles i a poc, arrodonint l'esquena, vas a la vertical i l'últim que aixeques és el cap. Inhala i exhala. I per la següent posició, el segon exercici, et posaràs en posició fàcil. Esquena recta. La barbeta la portaràs cap al pit a buscar el forat que es forma entre els esternons i les mans es posaran en mudra de Venus, que són tots els dits entrellaçats, però a la zona, a l'esquena. Doncs entrellaces els dits per darrere, obres pit, ajuntes omoplats i la barbeta la portes cap al forat que es formen entre els esternons. En aquesta postura començaràs respiració de foc. Recorda que si estàs embarassada o tens els primers dies de la regla, només faràs respiració llarga i profunda. Amb cada exhalació, recorda bombejar el melic cap a dintre.
Inhala, aplica molt banda, contracció d'òrgans genitals i esfínters i elevació del melic. Estira la postura. Exhala i relaxa. Després el mudra i a poc porta les mans a sobre dels genolls. Exhala i relaxa. Estira les teves cames endavant si ho necessites, perquè en la següent exercici continuarem amb la mateixa postura. Llavors ens tornem a postura fàcil. Posaràs les mans en Jiyam Mudra, que és polze i índex es toquen i els altres dits estirats a sobre dels genolls. Esquena recta, ombros relaxats i el moviment aquesta vegada serà semblant al d'abans, però començarem inhalant a la dreta i exhalant a l'esquerra. Inhales a la dreta i exhales a l'esquerra. Mentalment vibrem el Sat a l'inhalar i el Nam a l'exhalar. Ulls tancats, mirada a l'entrecella i comença. Sat, Nam, mentalment, la teva veritable identitat. I recorda que inhalem i exhalem sempre pel nas. Inhala al centre, detén el moviment, aplica molt banda,
Contracció d'òrgans genitals i melic. Allarga la columna. Aguanta, aguanta. Exhala i relaxa. Després el mudra. Inhala i exhala. I pel segon exercici estiraràs els peus davant de tu. Em poso al costat perquè em veieu. Amb els dits mirant cap a fora posarem les mans darrere i inclinaràs 30 graus cap enrere. Els peus apuntant cap a dalt, els dits dels peus apuntant cap a dalt. El cap el deixarem caure i amb els ulls tancats és com si miréssim les estrelles o el sol, depenent en el moment que estigueu fent la quarantena. I des d'aquí, amb aquesta postura, faràs una respiració llarga i profunda. Deixa caure tot el pes a sobre de les mans i relaxa els ombros. Recorda anar vibrant mentalment a la inhalació al sat i amb l'exhalació al nam. Sat, nam. Relaxa els músculs de la cara, les cames. Intenta no tensionar res. Sent aquesta obertura de pit i de gola en aquesta postura en la que et trobes.
Inhala, aplica molt banda, exhala i relaxa i a poc torna a la vertical, porta la barbeta al pit i ves portant els braços a sobre de les cames i queda't amb aquesta postura, inhalant i exhalant. I ves recollint el cap i destensionant la zona de les cervicals. Recull les cames i abraça't. Porta el cap al mig dels genolls i queda't amb aquesta postura, respirant llarg i profund. I a poc ves pujant el cap fins la vertical. Aniràs a postura de roca per l'últim exercici d'aquesta crilla. Aniràs a assentar-te sobre dels teus talons. Recorda posar-te un coixí o una manteta si ho necessites. I l'exercici serà amb els dits creuats i els índexs estirats. Les dones posarem el polze esquerre sobre del dret i els homes el dret a sobre de l'esquerra i posarem els braços per sobre del cap i els braços el més a prop de les orelles que puguem. I el moviment serà inclinar-se 30 graus cap endavant amb la inhalació i 30 graus cap enrere amb l'exhalació. Inhales i exhales. Vibres mentalment el sat amb la inhalació i el nam amb l'exhalació. Prepara't, estira't, allarga la columna, obre pit i inhala i exhala. Inhala endavant i exhala enrere. El moviment neix del melic i es mou tot en planxa cap endavant i cap enrere. Els peus no es mouen del terra. Ulls tancats i la mirada a l'entrecella.
Inhala al centre, allarga't, aplica molt banda, contracció d'òrgans genitals, elevació del melic, allarga't i projecta't. Exhala i relaxa, després del mudra, volteja les mans i baixa-les a poc, acariciant la teva aura i el teu espai, fins a arribar amb les mans, amb els dits, a tocar el terra, la mare terra, la que ens sosté i a la que hem d'agrair la vida, els aliments que mengem. Inhala i exhala. I a poc surt de la postura, te sentes de costat, estires les cames i et vas preparant per anar a la relaxació. Si necessites, tornes a posar-te els mitjons, et prepares la manteta per tapar-te i t'estires a sobre de l'esterilla, cara amunt, amb les mans mirant cap a dalt, al costat del cos, i inhala i exhala. Connecta amb la teva respiració. I sent com amb cada inhalació i amb cada exhalació el teu cos agafa en presència i cada vegada pesa més i es queda en contacte amb el terra. I es va relaxant. Primer un braç, després l'altre. Tanca els ulls. I segueix connectat amb la teva respiració.
Inhala i exhala. Comença a fer rotacions amb les mans i amb els peus. Comença a estirar-te com si t'acabessis de despertar. Badalla si ho necessites. A poc a poc vas activant el teu cos. Frega les palmes de les mans i la planta dels peus per tornar l'energia al teu cos. Porta't les mans amb aquesta energia que has generat als ulls. Inhala i exhala. I a poc deixa que la llum entri i et desperti el nervi òptic. Porta els genolls al pit i abraça't amb els braços i fes balancins de dreta a esquerra. Senta un suau massatge a l'esquena. I ara fes els balancins cap endavant i cap enrere. I a poc, per anar-te incorporant, per sentar-te per fer la meditació. Si ho prefereixes, pots aixecar-te de costat per anar a sentar-te en postura fàcil. I segons us aneu aixecant, us vaig explicant la meditació que farem, que és una meditació per obrir el cor. És una meditació en moviment i el mudra és el Sat Kartar i el moviment serà amb el Sat, vibrarem amb les mans juntes a davant del pit. Amb el Kar posarem les mans amb les palmes mirant cap a fora i a l'alçada dels ombros. I amb el Tar estirarem els braços horitzontalment amb els dits mirant cap amunt. Noteu la diferència de posar les palmes horitzontals o amb els dits cap a dalt. Noteu com s'activa el meridià directament cap al cor. Llavors faràs Sat, Kar, Tar. Sat, Kar, Tar. Amb l'esquena recta, ulls tancats, mirada a l'entrecella. Posaré la cançó de fondo perquè vagi vibrant amb nosaltres. És un mantra molt senzill, així que t'animo a vibrar-lo perquè no és el mateix sentir-lo que vibrar-lo des del teu interior. I fins que ho fas no notes realment els beneficis. Llavors és Sat, Kar, Tar. Prepara't. Mans davant del pit. Tanca els ulls, mirada a l'entrecella. Sat Kartar, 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 Sat Kartar,
Exhala i relaxa, deixa les mans a sobre dels genolls, palmes mirant amunt. Inhala i exhala. I connecta amb el teu interior. Connecta amb el teu cor. Sent com batega. És el batec de la teva energia, de la teva vida, del teu impuls per seguir endavant, per crear, per donar. És un batec sincer, de veritat, és el que t'omple de vida i d'alegria i de llum. Connecta amb ell durant aquests 40 dies que durarà la quarantena. I al final d'aquesta quarantena trencaràs un hàbit i aconseguiràs parlar i actuar des del teu cor i no des de la teva ment ni el teu ego. Les teves paraules seran transparents i no feriran a ningú. I d'aquesta manera tot el que tu projectis, l'univers et projectarà a tu. Inhala i exhala. Porta la mà esquerra al cor i la mà dreta a sobre de l'esquerra. I des d'aquí tancarem la classe cantant i vibrant a l'Eterno Sol. Inhala i exhala i prepara't per cantar.
Sadhna, moltes gràcies per acompanyar-me en aquest repte que m'he marcat per despertar la consciència per obtindre un món millor.